Escàs i molt car. Trobar un habitatge de lloguer a les illes és cada vegada més difícil, fins i tot als pobles d'interior com Binissalem. Hi ha poca oferta i està car, per suposar. Si vols viure aquí, has de tenir molta de sort. Ja ni m'he plantejat cercar. Ja tinc amics que cerquen i no... Sincerament no, esperaré una mica més o menys. Sí que tinc amigues que estan cercant i igual, li passa exactament igual, ho tenen supercomplicat. Impressions que confirmen les dades del portal immobiliari Idealista que indiquen que les Balears és on més puja el preu del lloguer. Així, el mes de juliol s'ha incrementat en un 18% respecte a l'any passat, fins a assolir els 14 euros al metre quadrat. El Col·legi d'Agents de la Propietat Immobiliària de Balears matisa, però, aquest increment i el situa en un 10%. Destaquen que a Menorca en 5 anys el preu s'ha duplicat i a les Pitiüses pràcticament no hi ha oferta de lloguer per tot l'any. Hi ha més demanda que l'oferta existent i sobretot la problemàtica per les classes mitges baixes. Trobar un lloguer per sota dels 600 euros a Mallorca és molt difícil, és gairebé impossible. Ens trobem amb pensionistes de 400 euros, que si no l'ajuden els fills doncs no hi ha manera. Una escalada de preus que, avisen, continuarà els propers anys davant l'increment de població i la manca d'incentius per incrementar el parc d'habitatges de lloguer.